Tinc que baixar-la d'una en una, però bueno, ja anirem fent d'alguna manera. A veure, parlar de transferència i d'innovació en general, a veure, són moltes coses. Vull dir, el món està ple de presentacions, de xerrades, i són hores i hores, i per tant és difícil, d'alguna manera, fer-lo d'una xerrada breu i encara menys en 15 minuts. Per una altra part, em preocupava que fos una xerrada que no fos d'utilitat per vosaltres, i per tant, al final, després de donar-li voltes, el que he mirat de fer és un guió, un esquema, mirant que no faltin cap dels aspectes que són bàsics, per dir-ho d'alguna manera, però no estan tots, evidentment, no aprofundint en cada un d'ells, però sí mirar que després a la vostra pràctica diària, quan tingueu un resultat d'una investigació o fins i tot quan aneu a demanar una ajuda pública per investigació, doncs pugui ser un guió que tirant d'ell, d'aquesta presentació que es posarà de seguida a la vostra pàgina web, que us ajudi a fer aquestes presentacions i a elaborar d'alguna manera. Faré en aquest esquema de fer unes generalitats i un itinerari que penso que és molt recomanable, i ara esperarem per què, que és primer analitzar el problema a solucionar, segon el producte, però entenent el producte sempre com la nostra solució a un problema, i per tant no té per què ser un producte tangible en una cosa concreta. El que passa és que és més fàcil quan fas una xerrada parlar de producte que no parlar cada vegada de la nostra solució, però penseu sempre que realment vull dir la nostra solució. Al mercat, l'estratègia que volem fer de transferència per arribar a la societat i unes consideracions finals. M'ho ficaré aquí i estarà millor. Molt bé. Comencem per al principi. La innovació d'atenció primària, òbviament, té les seves peculiaritats. El tipus d'investigació que feu, per el fet de ser una institució pública, per el fet de ser una institució sanitària, i a més per el fet de no fer investigació entre cometes de pollata, que és el que es fan als hospitals universitaris, doncs dona unes particularitats. Però a l'hora d'analitzar uns resultats d'investigació, en realitat podem fer el mateix esquema que per qualsevol resultat d'investigació. I jo penso que n'hi ha dos aspectes que són obvis per tots, que és que perquè alguna cosa la societat la implementi ha de ser un benefici. Estem parlant d'un sector sanitari, per tant no un sector del luxe o del consum privat que pots fer una cosa per gust, no, aquí realment per implementar una cosa ha de ser un benefici. Malauradament, com a casa nostra, les coses han de ser econòmicament viables. Si guanyem tant no podem gastar més. Doncs, per tant, això, per molt que ens costi, hem de pensar en ell. I n'hi ha una altra que pot ser que no és tan evident des del vostre punt de vista, que és la comunicació. Jo, si fos per mi, la frase comunicació, la paraula, l'hauria posat molt gran, molt gran, molt gran, perquè penso que molta de la feina que fem a les institucions públiques i a la investigació no arriba a tenir tot l'impacte que pot tenir a la societat per un problema de comunicació. Perquè la docència la fem molt bé, l'assistència la fem molt bé, l'anàlisi del problema el fem molt bé, les solucions les trobem també, però on penso que tenim una barrera molt important és a la comunicació. Intentaré posar un exemple per dir-vos per què jo trobo obvi això i potser que per vosaltres no ho sigui. Segur que quan parleu amb els vostres malalts a la consulta no feu servir el mateix llenguatge ni els mateixos conceptes que quan veniu aquí i parleu als vostres companys. Entenc jo que al malalt no li parleu de la mateixa manera. Clar, és obvi, és que si jo al malalt li explico el mateix que al meu company de feina no m'entendrà i no servirà de res. Bueno, això és fàcil d'entendre, sí. Doncs aquest mateix canvi que estem acostumats a fer, aquesta traducció de llenguatge tècnic i professional a un llenguatge de consumidor-usuari que és el malalt, és el que també hem de fer quan nosaltres preparem una presentació o un projecte per a algú que no sigui ni un professional com vosaltres ni un malalt. Qui pot ser aquesta persona? Pot ser un polític, que és el que ha de decidir si implementa un nou model en la web 2 de la Generalitat de Catalunya per tenir un sistema de formació en red.
segur que si l'expliqueu el mateix que el vostre company no us entendrà. Per tant, hem de canviar el llenguatge i els conceptes i el missatge ha de ser diferent i la manera d'explicar-lo també. I en això és en el que jo faré molta incidència avui, perquè la resta penso que sabeu més que ningú. Això pot ser una cosa que sí que és millorable en el que és la transferència, perquè és normal, no és el vostre àmbit de competència més habitual, ni per lo que hem rebut preparació tampoc. I fins fa poc, fins i tot, no ens demanaven aquestes habilitats. Per tant, és normal que no les tinguem. Això és el que estava explicant fa un moment. Vull dir, quan parlo de llenguatge de mercat, no només penseu en empreses, penseu en que potser que tingueu que el director mèdic o el director econòmic del vostre CAP o del SAP o del Departament de Salut és el que ha de prendre una decisió. És nostre mercat, li hem d'explicar les coses i no se les podem explicar de la mateixa manera que el nostre company de feina, perquè no ens entendrà. Per això és que la comunicació és per mi tan important i en el que penso jo que és on més hem de millorar. I jo faig 3 recomanacions molt generals que podrien ser fer servir un llenguatge senzill que sigui intel·ligible per l'altra part, no fent servir tecnicismes que l'altra part no pugui entendre. Per tant, hem de pensar sempre a qui li explicaré jo això. Doncs ha de ser un llenguatge senzill. La informació són limitats, vosaltres no, però la resta del món sí, i no ens caben moltes coses al cap. Si algú ens presenta un informe de 48 pàgines, tenim moltes possibilitats de que aquesta persona no arribi a la 12 o a la 15 i que l'important estava a la 44 i no hi arribi. No hem de posar més informació en principi que la necessària i que sigui rellevant. Per tant, tenim una tendència a explicar molt bé, entrar en molt detall, perquè per al professional és molt important, però això hem de fer-li una repensada. I a la carta, és que pot ser que per arribar a bon port tinguem que presentar el tema a un cap de departament, a un mig polític, però també a una empresa tecnològica que ha de fer un desenvolupament o una empresa que ha de portar el producte al mercat, per exemple el medical device. Per tant, no farem la mateixa presentació per tots ni comunicarem el mateix. Hem de fer una cosa diferent per cadascú perquè a un li importarà molt una cosa i a un altre l'altra. I la resta fan soroll i posen l'atenció on no ens interessa que estigui perquè la perdem realment. Bueno, anem per feina. L'ordre no és per casualitat. Des del meu punt de vista és molt important que quan fem una presentació a un tercer del que volem que faci alguna cosa per nosaltres, que prengui una decisió, que ens agafi un producte, que ens doni diners, que ho implanteix, el que sigui, jo penso que és molt important començar no per el producte, sinó per al problema, perquè el que primer hem de fer és despertar l'atenció de l'altra part perquè se n'adoni que hi ha un problema molt important, el que sigui, i que té de fet una rellevància des del seu punt de vista, no des del nostre. Per tant, és molt rellevant que si tenim una reincidència d'ingressos innecessària i estem parlant amb un gerent que el que vol és tenir menys ingressos, parlarem del problema que és això, fins i tot mirarem de quantificar-lo, això és un problema per a la societat, perquè el malalt està mal, perquè a més tenim un cost econòmic, perquè no sé què. Per tant, primer expliquem que tenim un problema i que això suposa un problema per al que està escoltant o que aquest problema, la teva solució, serà d'utilitat per al que està escoltant, però sempre pensant en el que està escoltant. Som breus, la gent es cansa, sembla que no, però ens cansem. No ens agrada sentir coses per les que no sentim interès. Només el que és rellevant. Mirem de simplificar. En una perspectiva de 360 graus, perquè almenys quan fem l'anàlisi, després ja en funció de l'interlocutor un canviem. Però quan nosaltres fem l'anàlisi d'un problema, a vegades ven només, que és molt, el problema del malalt, o el problema que té el metge perquè la xeringa no hi arriba, perquè té la mà petita. Clar que és un problema, però pensem en el problema des d'altres punts de vista.
el que sigui, que això suposa una ineficàcia i per tant hagin de fer 3 visites de jeringa. Això és un problema a solucionar perquè suposa 3 visites i per tant el que decideix els diners li suposen 3 costos. Per tant, també és un problema aquest. També pot ser un problema el reciclatge o pot ser un problema el que els metges, si les farmacèutiques estan rebaixant el seu pressupost per formació als metges perquè els fàrmacs cada vegada els obliguen a baixar-los, ja no pagaran tants congressos. Doncs n'hi ha un problema. El problema és que la formació dels professionals de la sanitat pública i privada pot ressentir-se d'això. Doncs quan nosaltres hem de parlar, per exemple, del cas que ens comentaven del sistema en red, de la web 2, el problema és també aquest, i el problema és que els ingressos o diguem-ne que el pressupost que tenen a la societat per això no arriben. Per tant, es posen el problema, o almenys analitzant-lo des de totes les perspectives possibles. Després ja escolliren en funció de l'interlocutor quines, però els problemes normalment tenen moltes més implicacions de només la una o la dos que hem vist, i fer un esforç en mirar totes és important. I ja sé que és repetit, però ho hem d'explicar d'una manera senzilla per a l'interlocutor i que ho entengui. Jo penso que, no sé, però potser un bon exercici podria ser per als participants a la taula rodona és que després de la xerrada a casa seva miressin de fer una presentació pensant en una altra, i segur que n'hi haurà coses que trobaran que les poden canviar o fer-les d'una manera diferent. Ara sí, ara que hem vist el problema, hem d'explicar quina és la nostra solució, quin és el producte, hem d'explicar de què estem parlant. I per ordre direm de què estem parlant, primer, perquè l'altre sàpiga de què estem parlant. No és el mateix parlar d'un procés que parlar d'un software o parlar d'un medical device. I per tant aquest concepte ja inicial ho hem de llançar. Explicar com funciona, sí, amb només les coses rellevants per a l'interlocutor, avantatges i la estació per a la societat. En el que és, d'alguna manera, el concretar i començar dient és un medical device o és un software per a utilització en red o és un algoritme matemàtic o és no sé què, centra molt el que està escoltant. Per tant, jo crec que fer aquest esforç què és realment és important, i a més és important perquè moltes vegades dient això és protegible i pensem no, això no es pot patentar. Protegir no és només patentar. Totes les coses que vosaltres feu, i feu molts de creació, totes són protegibles. Les patents no totes, les invencions no totes són protegibles, perquè han de complir uns requisits, passar exàmens, hem de pagar taxes, és complicat. Però tot el que són obres de creació, totes són protegibles. I no cal fer res, i no costa un duro. Per tant, qualsevol cosa que vosaltres feu, està protegida per ser. Una altra cosa és com interessa després aquesta protecció, si interessa fer-la pública o no, o fer un depòsit, però la protecció per el fet de crear-la està. Per tant, també és important definir el producte perquè una guia clínica no és patentable, però és protegible per protecció intel·lectual, i això és important saber-lo des de bon començament, perquè serà un avantatge i hem de mirar coses. Només són protegibles per patents els avanços tècnics que solucionen un problema tècnic. Per això és que vosaltres, com que investigació d'aquest tipus feu menys, és normal que tingueu menys coses que siguin patentables, que pot ser un laboratori d'investigació que fa moltes coses de pujata i de més. Però totes les obres que feu són protegibles. El software té protecció intel·lectual sempre. Es considera una obra de creació. Però a més, a alguns països i algunes oficines de patents es pot protegir també. El software als Estats Units és protegible per patent, a Europa no, com tal. A Europa només en determinats casos que aquest software faci que algun component tècnic faci alguna cosa, està associat a algun component tècnic. Ho comento perquè és una pregunta molt típica, la del software, i no és precisament